Des del Casal dels Infants, que és una entitat ciutadana, nosaltres estem treballant oferint oportunitats i entorns educatius a infants i joves que viuen en barris amb situacions especialment vulnerables, amb desigualtat social que es veu, que es palpa quotidianament. El nostre objectiu és arrelar-nos en aquests entorns i conjuntament amb la resta d'agents educatius i socials i amb les famílies i els veïns, una mica amb tota la comunitat, poder oferir un entorn ric en oportunitats i garantir realment superar aquestes desigualtats. Per nosaltres l'educació dels propers anys s'ha de basar realment en aquesta idea que és la tribu la que ha d'educar un nen, cal una tribu per educar un nen. Nosaltres creiem en comunitats educadores, realment en anar una mica més enllà del que s'entén per l'educació a l'escola i inclús l'educació a la família. Cal tot un barri, cal tota una comunitat per realment garantir les oportunitats d'aquests infants i joves. Aquestes comunitats ens estem trobant que són comunitats realment interculturals i ho seran encara més, no només per l'origen, de la diversitat d'orígens de diferents col·lectius que hi són, de les famílies d'aquests infants, sinó perquè també necessitem una relació intercultural a nivell de relació entre els diferents agents que partim de diferents cultures, la cultura de la família, la cultura de l'escola, la cultura de les diferents institucions que estan participant en aquests municipis i cal realment trobar-nos en diferents sabers, en diferents rols, en diferents maneres d'entendre el que és l'educació i el benestar i tots junts, de manera interdisciplinar, trobar la manera de sumar sabers, de sumar sinergies i fer un esforç per garantir aquesta igualtat d'oportunitats. I després entenem que l'escola realment és un equipament públic que ha de ser una mica el pol o el pal de paller a l'entorn on ens trobarem tots i on serà un entorn realment d'aprenentatge, un entorn educatiu, tant en l'horari lectiu, el pròpiament escolar, com fora d'aquest horari lectiu, i que ha de ser tant pels infants com per les pròpies famílies que puguin aprofitar aquest entorn d'aprenentatge, com pels veïns, els adults, una mica on tots realment a través de l'escola ens podem trobar i aconseguir que l'escola sigui això, una escola oberta, educadora i que sigui el centre de la vida de la comunitat.